a Pau Casals. Avui reposeu al cel, sostenint amb la mà dreta de cara a l'infinit aquell arquet entranyable que per sempre ha emmudit. Heu estat mestre insigne, home senzill i humà. Heu dut pels 5 continents el nostre cant dels ocells en nom de tot català. De la cançó més modesta fins a l'obra més genial com ho demostra el pessebre, heu estat sempre un mestre d'esperit universal. Heu pregonat amb saviesa l'amor i la llibertat lluitant sol en vostra nau. Heu ofert com recompensa tot un missatge de pau. Pau, 3 lletres comptades, oblidades de tothom, foren per vos venerades, foren 3 lletres sagrades com sagrat el vostre nom. Sempre viureu amb nosaltres, estimat mestre de tots, quan alcem els ulls al cel, Casals i violoncel, junts us trobarem els dos. Si el Vendrell fou bressol del nadó que alletava, testimoni n'és el món que d'aquest gran virtuós Catalunya en fou la pàtria. Serà immortal vostra lluita, vostre nom perdurarà, i l'arquet inconfundible que ha donat la volta al món mai més no s'oblidarà. Brollarà vostre missatge com esclat de nova arrel en cadascú de nosaltres, encara que avui els àngels us escoltin dalt del cel.